més bé que la d'altres comarques la sequera que afecta Catalunya aquest estiu. Tot i que la falta d'aigua n'ha reduït i força la producció, es podrà collir un 50% del cereal, que a més és de molt bona qualitat. Les segadores de cereals poblen aquests dies els camps de la Plana de Vic i del Lluçanès. La feina és a punt d'acabar, quan en un any de pluja normal encara faltaria prop d'un mes per començar a segar. Com en altres indrets de Catalunya, aquest és un mal any. A la Plana, on el terreny té un grau d'humitat més elevat, l'ordi, el blat i els farratges s'han defensat millor de la sequera, i això permetrà collir la meitat que en un any normal. En canvi, en altres zones com el Lluçanès, la producció disminuirà un 70%. Ara la preocupació és que plogui durant les pròximes setmanes per poder salvar els farratges d'estiu que han d'alimentar el bestiar a l'hivern. Si no plou, la situació pot ser crítica, perquè, esclar, voldrà dir que hauran de comprar molt gènere fora, hauran de comprar molt menjar fora, el que vol dir que tindrà greus conseqüències econòmiques pels ramaders. Tot i la magra collita, almenys la qualitat del gra és bona i té un percentatge més alt de proteïnes que afavoreix la producció de pinso. A la comarca d'Osona hi ha 30.000 hectàrees de conreus, la meitat de les quals està destinada als cereals.